Una paella de biodiversitat és un llibre per entendre la biodiversitat. La biodiversitat és tot allò que tenim al nostre voltant. El nombre d'espècies, el nombre d'individus diferents, el nombre de paisatges que tenim diferents a la Terra. Tot això està en perill. Per què? Perquè els humans ens empenyem en destruir-la. I després ens adonarem que realment ens fa falta la biodiversitat. Per tot això, una colla d'amics fan una paella i en la paella entenen què és la biodiversitat, perquè també en paelles i sentint cançons reivindicatives poden entendre de quines maneres estem posant en perill la biodiversitat i també de quines maneres podem ajudar a protegir-la.